I la pintura, l'escriptura, la música, la interpretació, tot el món de la cultura s'ha bolcat per fer més païble aquest confinament. Tu i jo sempre som-hi a viatjar. Avui ha trucat a Pau Franch, cantant del grup OR. A través de les xarxes socials, Franch ha fet sonar en directe els arranjaments i les lletres més coneguts del grup. Tot perquè la nostra ment voli amunt en uns temps en què el nostre cos sí que s'ha de quedar a casa. S'ha de seguir apostant i s'ha de seguir agraint a la cultura per fer que aquest confinament sigui una mica més amè, no? I seguir animant i animant a consumir cultura i que això no decaigui, perquè sense cultura, sense art, sense música, tot aquest confinament hauria estat bastant més mal dur.